A mi, personalment, jo t'ho vaig dir l'altre dia, Gerard, també quan vam quedar per una cosa fora d'aquí, i realment jo potser crec que m'estic tornant una mica al terme aquest que es coneix ara com a woke o woke, no sé com es pronunciaria en anglès, la veritat, però la veritat potser és que les coses aquestes que no són políticament correctes em comencen a no agradar perquè la gent no se n'adona a vegades del mal que fa amb petites tonteries, amb petits comentaris que potser el diuen i se'n van a casa a dormir tan tranquils perquè ni pensen. Segurament no ho fan amb maldat, estic dient que segurament ni pensen de que aquell comentari que han fet en aquell moment concret a tu se t'ha clavat com un punyal. Llavors, tu, per exemple, Gerard, com et senta quan escoltes a la gent fer broma amb aquest tema? Si t'han fet alguna broma a tu en concret, com et senta? Aquí estan molts temes i molt importants. Primer, que potser és una mica més enllà inclús d'aquest tema, és el tema de la pressió estètica, els comentaris sobre el físic de les altres persones. Realment això és una petita punta de l'iceberg, no? De realment tot el que hi ha al darrere, que és que avui en dia sembla que si una persona no forma part d'uns cànons estrictes de bellesa i de més, és pitjor, no? I la gent es pren la llibertat d'assenyalar-lo, fer-li comentaris, i em sembla que al final això és una cosa més, no? De tot aquest engranat que considero que és horrible, no? I mira, justament lligant amb aquest tema, ahir parlava en la televisió espanyola també, crec que és el programa aquest de 59 segundos o alguna cosa així, que parlaven sobre el tema del bullying. I al final va una mica al mateix punt, no? Quantes persones en algun moment a la seva vida han rebut comentaris ofensius sobre el seu aspecte físic per persones que en cap moment li han demanat la seva opinió, no? Ens prenem unes llibertats a vegades per poder assenyalar el físic del demés, que considero que no sabem, com deies tu, el mal que podem provocar, no? Jo ara mateix penso que, m'agrada de moment com que estem anomenant moltes de les coses negatives, entre cometes, no? Que tenen aquest tema, però també hi ha moltes que considero que són positives. Sí, estic d'acord, després entraríem. Hi ha moltes que són positives i una d'elles és precisament el fet de que moltes vegades a l'haver passat per un procés així et fa créixer a l'hora de poder enfrontar situacions com aquestes.